Volcat de Gran Premi Diputació de Barcelona és una prova d'àmbit internacional per etapes de 3 dies, puntuable per al rànquing mundial i una prova on hem tingut gairebé 1.000 participants, des de participants d'àmbit professional com el propi campió del món fins a participants més populars que el seu objectiu és ser un finisher. Igualada estem molt orgullosos d'acollir la Volcat, una prova del màxim nivell de BTT on els participants, però també tota la gent que ens acompanyi podran veure que vivim una ciutat que viu molt intensament l'esport, però també alhora podran gaudir d'uns paisatges impressionants per fer BTT a la comarca de l'Anoia. Igualada té un projecte molt important que és ser seu de la Ciutat Europea de l'Esport l'any 2019. Per tant, aquesta prova, ara, l'any 2017, ens dona i ens esperona per poder tirar endavant aquest projecte esportiu que farà que la gent visqui l'esport de manera saludable, però també de manera que conegui tots els racons del nostre país. La primera jornada de la Volcat es va disputar sobre un circuit de 58 quilòmetres i 1.500 metres de desnivell positiu. Un circuit ràpid i tècnic on els corredors van poder gaudir de senders molt divertits. En el primer avituallament d'equips ja es va poder veure un primer grup destacat format per Luka i Daniel Braidot, Jiří Novák i Ben Zwihoff. També es va formar un grup perseguidor, entre els quals hi havia el català Francesc Guerra, del Buff Scott MTB Team i l'actual campió del món, Thiago Ferreira, que no van poder enxampar-los i van creuar la meta a poc més de 3 minuts del primer classificat. Thiago Ferreira, tricampió de la Volcat, va entrar en 7ª posició a 3 minuts 11 segons i tot i que la diferència amb el líder era important, encara mantenia les seves opcions de cara a la victòria final. My brother's Braddock, and I just finished and follow. And congratulations for brothers because it was amazing work for him. I take a little bit rest and maybe it's a stage for Thiago Ferreira from my team DNT. La victòria de l'etapa 1 en homes va ser per Jiří Novák, amb un temps de 2 hores 21 minuts 32 segons, seguit de ben a prop de Daniel Braidot, amb 2 hores 21 minuts 35 segons, només a 3 segons de Jiří Novák, que ja des del principi tots dos van encapçalar la cursa en solitari. La tercera posició va ser per Luka Braidot, amb 2 hores 21 minuts 55 segons. Quart amb Ben Zwihoff,
amb 2 hores 22 minuts 42 segons, i la 5a posició per Ilias Perilkis, amb 2 hores 24 minuts 41 segons, a 3 minuts 9 segons del primer classificat, en Jiří Novák. Estic contenta, m'he trobat millor del que em pensava. S'ha de dir que els primers 40 quilòmetres he tingut molt bones sensacions, llavors se m'ha fet potser una mica llarg, però demà és molt llarg i queda encara molts quilòmetres per acabar la Volcat. Vengo del País Vasco. La verdad que no es mi terreno porque soy escaladora bastante pura y esto es un rompepiernas, pero bueno, me ha gustado mucho por los senderos. La victòria de l'etapa 1 en fèmines va ser per Clàudia Galícia amb 3 hores 2 minuts 25 segons. La segona posició va ser per Anna Ramírez amb 3 hores 6 minuts 45 segons, a 4 minuts 20 segons de la Clàudia. La tercera posició va ser per Susana Alonso amb 3 hores 8 minuts 7 segons. La quarta per Raquel Lisbona amb 3 hores 8 minuts 44 segons. I la 5a per Ramona Gabriel, amb 3 hores 9 minuts 33 segons, amb una diferència notable de 7 minuts 8 segons de la primera clasificada, la Clàudia Galícia. Es muy bonito, no son subidas muy largas, pero los senderos es lo que ha merecido la pena en esta etapa. Veremos mañana a ver qué tal. L'etapa 2 es tractava de l'etapa reina de la Volcat 2017 i probablement una de les més completes i riques de la història de la cursa. Presentava una distància de 77 quilòmetres i 2.100 metres de desnivell positiu, una tirada llarga i la prova de foc per a tots els participants que els faria esforçar-se al màxim amb l'objectiu de ser finishers. L'etapa tenia una infinitat de senders estrets i tècnics, enllaçats contínuament, on es rodava a gran velocitat, sorprenent així els corredors a mesura que anava avançant l'etapa. Una etapa de pur BTT, de les que qualsevol ciclista recordarà per molt de temps. Thiago Ferreira, el màxim favorit per endur-se la victòria, va sortir molt fort per intentar retallar la diferència respecte al líder. Ferreira va imposar un ritme infernal i es va escapar, aconseguint en algun moment de la cursa una diferència de més de 2 minuts. A partir d'aquest moment, va rodar en solitari fins a aconseguir la victòria. Per darrere d'ell van entrar el líder Jiří Novák a 1 minut 31 segons i Ben Zihov a 2 minuts 36. Els següents en creuar la meta van ser un grup de corredors formats per Mirko Tabazzi, Francesc Guerra, Sebastián Carabín y Max Holt. Hoy me ha encontrado muy bien desde la salida. La etapa también un poco mejor por mí, más pistas largas, anchas, por poner un poco más de ritmo. Y al final me encontré adelante solo y intenté controlar la carrera lo mejor por mí. Al final por poder ganar la etapa reina. Al principio perdí un poco de posiciones, pero sabía que también que había que regular para llegar con fuerza al final. Así ha sido, he remontado posiciones, he llegado sexto y ahora creo que me coloco quinto en la general, así que esperamos mañana rematar la final.
i el primer classificat va ser en Thiago Ferreira, el favorit, i que va rodar a un ritme infernal, escapant-se en solitari i acabant amb un temps de 3 hores, 12 minuts, 18 segons. Seguidament, en segona posició va quedar en Jiří Novák, a 1 minut 31 segons del Thiago Ferreira. Tercera posició per Ben Zihov, amb 3 hores, 14 minuts, 54 segons. Quarta posició per Mirko Tabakce, 3 hores, 17 minuts, 9 segons, i la cinquena posició per Sebastien Karabin, amb 3 hores, 17 minuts, 11 segons. Très difficile et les pulsations étaient très hautes. Aujourd'hui, les sensations étaient mieux dans les côtes et dans les descentes, ça va bien. En l'etapa 2, les fèmines, la guanyadora va ser la Clàudia Galícia, amb 4 hores, 4 minuts, 37 segons. Segona, la Katja Montani, amb 4 hores, 7 minuts, 10 segons. Seguida per la Alice Pirard, amb 4 hores, 9 minuts, 9 segons. Quarta posició per Stephanie Dorn, amb 4 hores, 10 minuts, 29 segons. I cinquena posició per la Anna Ramírez, amb 4 hores, 12 minuts, 23 segons. Había oído hablar muy bien de ella, muy bonita, la verdad que es divertidísima, todo sendero, preciosa. Finalment, va arribar a la tercera etapa. 42 quilòmetres i 1.100 metres de desnivell. La més curta, però que no va deixar a ningú indiferent. La majoria de corredors ja tenien la mirada posada en aconseguir ser finishers Volcat i en principi deixava poc marge per la sorpresa. Jiří Novák i Clàudia Galícia tenien un ampli avantatge. Thiago Ferreira, del DMT Racing Team, triple campió de la Volcat i magnífic rodador, va sortir amb força després que el seu company d'equip i líder de la Volcat patís una punxada. Cap a la meitat del recorregut, Thiago Ferreira aconseguia una diferència considerable respecte a la resta de corredors i també sobre el seu company d'equip, el que li treia 1 minut 40 segons a la classificació general. Darrere del portuguès seguia rodant un grup en el que no hi era el líder i company d'equip del Thiago i això va donar molta emoció i molta expectació. L'emoció pel podi en categoria masculina es va mantenir fins al final. De inicio me había encontrado bien y el objetivo era trabajar por controlar la carrera por Jiří. Después de creo que 15 kilómetros Jiří había pinchado. Yo me paré con ello por ayudarlo, pero él me había dicho sigue, que es lo segundo. Yo había remontado el grupo adelante y a ver, ya que Jiří no estaba, yo me seguí por intentar ganar la carrera y estoy contento por esto. Una tercera etapa que sabíem que seria molt ràpida però molt intensa, amb pujades molt dures, baixades tècniques en pedra. Jo he intentat tot el que he pogut, estava en 5ª posició general, sabia que el podi era complicat, però ho he lluitat al màxim, l'última pujada dura ho he donat pràcticament tot. Els rivals, alguns han aguantat i els últims quilòmetres ja hem intentat jugar el podi de l'etapa. Per mala sort o per error meu m'he caigut a falta de 500 metres i les opcions de podi s'han marxat, però bueno, hem mantingut el top 5 de la general, sent el primer corredor nacional i molt content.
El top 5 masculí en la tercera etapa va estar encapçalat pel líder i guanyador d'aquesta edició, en Thiago Ferreira, amb 1 hora 54 minuts 17 segons, seguit per Max Holf, amb 1 hora 55 minuts 8 segons, a 51 segons del Thiago Ferreira. La tercera posició va ser per Mirko Tabaksi, amb 1 hora 55 minuts 9 segons. La quarta, per Sebastien Carabin, amb 1 hora 55 minuts 11 segons. I la cinquena, pel Josep Batalú, amb 1 hora 55 minuts 12 segons. En categoria femenina, el top 5 va estar encapçalat per Bettina Janes. La sorprenent Bettina Janes, que va rodar junt a la líder i finalment es va endur la victòria amb un temps de 2 hores 25 minuts 1 segons per sobre de Clàudia Galícia, que va acabar amb 2 hores 25 minuts 4 segons, a només 3 segons de Bettina Janes. La tercera posició va ser per Katja Montani, amb 2 hores 27 minuts 48 segons. La quarta per Anna Ramírez, amb 2 hores 27 minuts 49 segons, i la cinquena per Alice Pirart, amb 2 hores 29 minuts 7 segons. La classificació general final en categoria elit masculina va estar encapçalat per Thiago Ferreira, aquest magnífic rodador i tricampió de la Volcat, que va acabar aquesta edició amb 7 hores 31 minuts 18 segons, seguit de Benzi Hoff, a 1 minut 34 segons del campió. En tercera posició, Jiri Novak, amb un temps de 7 hores 33 minuts 44 segons. La quarta posició per Max Holf, amb un temps de 7 hores 37 minuts 2 segons. La cinquena posició per Francesc Guerra, amb un temps de 7 hores 37 minuts 21 segons, que no va aconseguir podi de la general, però va acabar proclamant-se el millor corredor nacional de la Volcat. El elit femení va estar encapçalat per la guanyadora d'aquesta edició, la Clàudia Galícia, que amb 2 victòries i una segona posició va aconseguir acabar la Volcat amb 9 hores 32 minuts 6 segons, seguida de Katja Montani amb 9 hores 44 minuts 52 segons, a 12 minuts 46 de la campiona. En tercera posició va quedar Anna Ramírez, amb 9 hores 46 minuts 57 segons. En quarta posició, Alice Pirart, amb un temps de 9 hores 47 minuts 57 segons. I en cinquena, la Raquel Lisbona, amb 9 hores 52 minuts 14 segons. Veníamos a conocer la carrera y nos vamos encantados. 3 días por aquí, por la comarca hasta La Noya. Perfecto, unos senderos increíbles, enlazando senderos continuamente y nos lo hemos pasado de maravilla, hemos disfrutado. Bueno, una prueba muy bonita, con muchos senderos, muy divertida, pero a la vez muy dura. Y bueno, el año que viene habrá que repetir.